Hola, us vinc a explicar o a defensar el projecte de Creem més àrees de joc infantil al Raval. El Raval és un barri dens amb molts nens, però en canvi les àrees de joc que tenim o estan molt densificades o estan fetes malbé o no engloben a totes les franges d'edat, no estan pensades per a aquestes franges d'edat més adultes o a vegades no són inclusives o accessibles per tothom. En aquest sentit, volem crear un procés on incorporem a joves i nens i repensem algunes d'aquests espais de joc i algunes places. Volem incorporar jocs com, per exemple, canastes cistelles de bàsquet o línies pintades al terra on puguem jugar a bàdminton, coses que siguin molt més polivalents, inclusives, adaptades i, com hem dit, per franges d'edat més elevades també. Entre altres espais hem pensat repensar la plaça Vicenç Martorell, davant del districte, la plaça Caramelles, que també necessita incorporar alguns elements de joc, o la plaça de Martina Castells, que està darrere de la plaça Sant Llàtzer, entre d'altres llocs.